Estem aquí a la presa de Talar del pantà de Sant Antoni per explicar el funcionament de les comportes automàtiques que té aquesta presa. Com a parts comuns de totes les preses és que hi ha una presa, bàsicament, de formigó o d'escollera, sigui com sigui, i després una vàlvula de fons per buidar, per poder buidar-la, i una altra toma d'aigua per alimentar la central que hi ha darrere de la presa. I també, molt important, un subrecidor que en el cas de Talarn està format per aquestes 7 comportes automàtiques. La presa és, a la part més alta té una distància de 203 metres, té una alçada de 87 metres i a la seva base del riu té una amplada de 70. També hi ha la vàlvula de fons, que és aquesta, per poder buidar el pantà. També tenim, en el cas de Talarn especial, un pas de troncs que es va construir al seu dia per passar els rais. I després també, a sota d'aquest edifici que sobresurt sobre la presa, a 70 metres de fondària, hi ha unes comportes que alimenten, a través d'aquesta canonada, la central. Ara, si parlem concretament de les comportes automàtiques, aquí tenim un dibuix que és una secció d'una comporta, on se pot apreciar les seves parts més importants, que són pròpiament la comporta, el seu contrapès, els seus braços i els dos tirants, un per davant que va a la comporta, que lliga el braç amb la comporta i el braç amb el contrapès. Les característiques d'aquesta comporta és que la part metàl·lica, en el seu conjunt, pesa 10 tonelades, el propi contrapès de formigó armat en pesa 190, però té una particularitat que amb la seva estructura es pot omplir o buidar una part del seu contrapès amb aigua. Llavors li dona un pes suplementari de 10 tonelades o no. Aquestes comportes només es poden obrir amb la primera condició sine qua non, és que el nivell del pantà estigui a la seva cota màxima, que és la 500,95 sobre el nivell del mar. Quan ja tenim el nivell del pantà està amb aquesta cota, normalment de la comporta que tu vols que s'obri es buida d'aigua. Al buidar-se d'aigua pesa 10 tonelades menys. Llavors està calculada per si sola que la pressió que exerceix l'aigua sobre el paràmetre de la comporta és superior al pes del contrapès. I la comporta comença, a través d'aquest braç, comença a bascular fins que arriba a un nivell, fins que arriba el moment que la pressió que exerceix l'aigua sobre el paràmetre és igual al pes del contrapès. Si l'entrada d'aigua del pantà és superior a la que desaigua per aquesta comporta, el nivell de la cota de la 500,95 té tendència a pujar. Llavors s'ha de buidar un altre contrapès de la següent comporta i així successivament fins que la cota quedi estabilitzada a la seva cota màxima. Parlarem ara sobre com es tanquen les comportes i quines condicions requereixen. La primera condició que requereix és que la cota màxima tingui tendència a baixar. Al moment que aquesta cota té la tendència a baixar, el contrapès, la pressió de l'aigua sobre el paràmetre de la comporta serà inferior al pes del contrapès i la comporta tendirà a tancar-se, i cada una de les que estiguin obertes, fins que al final el nivell de la cota màxima està per sota de la 500,95 i llavors ja es queda així totalment tancada.